I continuem parlant de transports. El conveni ferroviari de 2012 entre el govern estatal i autonòmic ha vençut i dels més de 400 milions d'euros pactats només n'han arribat 57. Una de les conseqüències ha estat l'aturada de les obres del tren Manacorta durant un període d'entre 8 i 10 mesos. El nou gerent de Serveis Ferroviaris de Mallorca, José Ramón Horta, ha negat que sigui definitiva. Si tu no pots pagar una cosa, no has de fer llines banyat. Atures el moment que estàs i esperes a veure si la situació millora i si venen més dobbers, continuarem, però si no venen, s'haurà d'aturar aquí. Si el pressupost que marcava el conveni ferroviari per la línia Manacorta eren 190 milions d'euros, només se van licitar 91. Què passa amb la resta de 100 milions d'euros pendent de licitar? I per què entre les primeres licitacions que se van fer se van comprar els trens? Són interrogants que jo deia damunt la taula i que demostren una gestió penosa. Manejar un ferrocarril Manacorta costa 3 milions 68.000 euros. Si aquest mateix servici se presta amb autobusos, costa 618. Això són dades que estan en aquesta casa, que costen en aquesta casa, i que qualcú hauria valorat abans de decidir per quina raó se va fer aquest projecte macrocefàlic. S'ha fet el més gros però el menys costós, s'han fet les excavacions, s'ha fet això, és a dir, té un impacte ambiental brutal. Però les obres ferroviàries, si no comptem l'adquisició dels trens, que mira quin moment han comprat els trens, resulta que només estan fetes a un 9%. Si els dobbers ens venen de la Unió Europea, ens venen de Madrid per fer el tren, farem el tren. Nosaltres pensem que igual que diu, arribaran els dobbers. És que hi ha molt gastat, però si no arriben els dobbers, que simplement, que no poden, la comunitat no pot pagar ni el que deu.